Ara tornem a Torrellano, a Alacant, connectem de nou a la diputada de Compromís, Mireia Mollà. Bona vesprada, moltíssimes gràcies per estar en Apunt Directe. Hola, bona vesprada, gràcies a vosaltres. Mireia, vostè ha sigut una de les descobridores de les maganyes de Rafael Blasco a l'administració. Creus que estem enfront una altra trampa de Rafael Blasco? Bueno, a veure, jo crec que Rafael Blasco és que va impregnar per tot el que va passar, va deixar un rastre oscur i que quan ja han aconseguit posar-lo davant de la justícia, fins i tot aconseguir una condemna, però que hi ha altres peces, no solament del cas Blasco Cooperació, sinó d'altres com puguen ser la seva relació en determinats contractes de sanitat que pogueren estar amanyats, doncs jo crec que el que toca és que aquest senyor pague, torni els diners, això efectivament és indubtable, però que d'alguna manera la pena de presó siga exemplar i puga donar un missatge clar cap als corruptes, als polítics corruptes. T'ha sorprès l'acord al que ha arribat en la Fiscalia Anticorrupció amb tots els acusats en aquestes dues peces? Recordem que són les peces que han investigat la trama de falses ONGs i també els diners que es van enviar a Haití per a construir un hospital. Clar, és que sembla que l'ordre dels factors va a alterar el producte. És a dir, si s'haguera jutjat la peça 2 i 3, estaríem parlant de 5 vegades més diners robats del que ha sigut la peça 1, que estem parlant de 1,5 milions d'euros, de 2 subvencions que anaven a Nicaragua i se van quedar, però és que precisament en lo d'ara, en lo que és subjecte a este suposat tracte, estem parlant de vora 30 subvencions, un robatori que pot arribar a 6 milions d'euros i tota una trama, perquè en definitiva els protagonistes de la primera peça era una única fundació, però és que en aquesta 2 i 3, en aquestes peces, és tot l'entramat i per tant hi ha moltes més persones involucrades i els delictes són molt més majors, a més dels diners robats. En la qual cosa jo entenc que aquesta és la part més grossa i on hauria d'haver una condemna molt major que la primera, que per a mi està ben jutjada, però, clar, a mi este pacte se me queda en res, me pareix tremendament decepcionant i en el cas personal meu, que vaig estar molt de temps darrere d'esta qüestió, quasi he estat més temps investigant que temps ell en presó per els seus delictes. Tu formes part d'una coalició, de la coalició Compromís, que integra l'acord del Botànic amb el PSPB. Tens clar ja el que va dir l'advocacia de la Generalitat respecte a aquest acord? No ho sé, perquè és una qüestió, a més, que és de l'àmbit, diguem, de l'executiu. De totes formes, jo sí que sé que l'advocacia, quan se va presentar el seu objectiu, i avui la vicepresidenta en roda de premsa ho ha explicat, és aconseguir retornar als fons de tots i totes, als fons dels valencians, els diners que se van robar. I aquest objectiu a mi em sembla molt loable, cosa que Blasco no té cap intenció, ni l'ha tingut en la primera condemna, ni la té en aquest suposat pacte. Perquè el que està posant damunt de la taula no és res que desconeguérem, són béns que ja coneixien. I a més, són béns, alguns d'ells, que poden ser susceptibles que fins i tot encara que els posi damunt de la taula no puguen utilitzar-se per tornar a les arques públiques, perquè poden ser béns familiars compartits en la seva dona, que també està en un cas de corrupció, i per tant, fins que no hi hagi condemna, no sabem si aquests béns poden de veres formar part de la recuperació dels diners públics. Entonces, entenc que l'advocacia persegueixi a recuperar. Entenc que la part de la justícia és qui té que condemnar. I, per tant, jo a mi 2 anys me pareix que hi ha base suficient documental provada per a que Benigam en juí i que Blasco i su séquito d'amigos ladrones pague en condicions, en pena i en retornar els diners. Creus que és massa barat robar als pobres? A los negratas, com deia ell, que ara precisament en esta situació que estem vivint estos dies, que jo crec que hay que també verbalitzar com se referien a les persones que necessitaven de recursos
en este cas dels valencians i valencianes, per a pal·liar la sida en Àfrica, per a pal·liar la malnutrició infantil, per a les dones violades. Això era el que robaven i ells s'expressaven dient que antes lo nuestro que lo de los negratas. Aquestes són la qualitat de les persones en les que se suposa que s'està fent este pacte i en aquestes condicions li ha sigut baratíssim, tremendament baratíssim, perquè robar 1,5 milions 6 anys de condemna, robar 6 milions 2 anys de condemna. A mi que m'ho expliquen. Queda molt clar, Mireia. Moltíssimes gràcies per l'entrevista i per la teua valentia quan vas anar a denunciar tota la trama de Rafael Blasco. Moltes gràcies.